En un poble de la China, una princesa anomenada Ratolina que es volia casar, però no amb qualsevol, no. Vull casar-me amb el personatge més poderós del món. Així deu anar a parlar amb son pare, el rei Ratolinot, per a saber qui era el personatge més poderós del món. Perquè fa madurar els fruits, fa créixer les plantes, mira tot. La princesa Ratolina va anar a buscar el sol per si es volia casar amb ella. Però el sol no ho va poder acceptar. No, jo no sóc el més poderós del món. El núvol és més poderós que jo, perquè quan vol em tapa pillant en temps a billar. I el núvol li va contestar. Si busques qui té la força, la resposta està en el vent, perquè quan bufa em fa anar però no el vol. La princesa Ratolina va anar a buscar el vent. El núvol me ha dit que tu ets el més poderós del món. Per això em vull casar amb tu. El vent va fer una ufanada de tant que se'n va alegrar i li va dir: No, jo no sóc el més poderós del món. La muntanya és més forta, perquè sempre em fa parar per molt que bufa i bufi. Així que la princesa Ratolina se'n va anar ben de pressa a buscar la muntanya. No, jo no sóc la més poderosa del món. El ratolí Riz és més poderós que jo. ¡Oh! ¡Y una casita muy bonita! Yo seré un marí. La princesa y el ratolí es van agradar molt i tots dos s'ho van passar al show. Mentre menjant xocolata en format de guiarro. Dona la vida